No, de fet això surt de l'iniciativa del grup, d'aquest grup d'opinió, que són els que van proposar de fer aquest document, i després aquest document s'ha anat elaborant amb la participació de les persones i entitats que s'hi han adherit, diguem, s'ha anat elaborant aquest document, i llavors es presenta, és en aquest sentit, vull dir que no hi ha en aquest sentit una supeditació amb altres organitzacions, sinó que i entenem que aquesta iniciativa és una iniciativa complementària d'actuacions que es fan en altres organitzacions. Fins i tot hi ha algun altre organisme, alguna altra entitat de Catalunya que també ha fet alguna comunicació a les Nacions Unides, eh? Però bé, entenem que tots són elements complementaris, eh?